Molt bona tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna. Iniciem una nova setmana amb diferents temes que esperem que us agradin, perquè avui parlarem del dol, sí, parlarem del dol. Precisament el grup d'acompanyament al dol fan una xerrada el dijous i ens explicaran el per què i com volen convidar a tota la gent a participar. Parlarem del bus de la salut, avui ens acompanya el doctor Ferran Barber. Tindrem l'oportunitat de conèixer l'últim, el darrer llibre de la Luz Castro i acabarem el programa amb Cercle, però iniciarem avui al Cafeïna parlant de Sàhara Ponent i és per això que ens acompanya el regidor Joan Gómez. Què tal? Bona tarda. Molt bona tarda. I gràcies per estar avui amb nosaltres. Com sempre és un plaer. Avui hem tret tot el mobiliari, perquè així d'aquesta manera podíem saludar a tots els nostres convidats. Perfecte. Cristi Saiz, què tal? Bona tarda. Bé, bona tarda. I gràcies també per estar amb nosaltres. Ens acompanya l'Ariadna Caparrós, ella és alumne de l'Institut Ronda. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. I el motiu de la visita és perquè hi ha l'Ivan García. Què tal? Bona tarda, Ivan. Ell és vicepresident de Sàhara Ponent, que justament amb l'Institut Ronda, des de ja fa un temps, feu una tasca molt interessant de conscienciació, no? Sí, fem tot un seguit de formacions, de sensibilització sobre la temàtica del Sàhara i finalitzem amb la possibilitat de viatjar als campaments de refugiats. I enguany ja heu fet el viatge? No. Bueno, hem fet el de 2017 i estem fent les formacions del 2018. Aviat començarà la selecció. Aquestes formacions les feu també gràcies a l'ajuda de l'Ajuntament, no? Perquè no és una formació qualsevol, Joan. No, aquest és un projecte que va iniciar Sàhara Ponent ja fa uns anys i l'Ajuntament el va agafar com a propi i per tant hi ha una col·laboració molt estreta amb Sàhara Ponent per tal de fer aquests cursos formatius que després finalitzen amb una visita a terreny al Sàhara i que consideren que és molt important fer-los, tot el procés, perquè la veritat és que tots els joves que han anat, quan tornen amb una visió del món i amb una sensibilitat total i absolutament diferent. Jo crec que és el mètode de sensibilització ciutadana més efectiu dels que poden tenir. Ara estem veient unes fotografies, Cristi? Doncs sí, precisament la setmana passada vam iniciar les formacions al LIR Ronda i al Torre Vicenç, alumnes del Ronda d'animació sociocultural, d'integració infantil, de llenguatge de signes, del Torre Vicenç de bucodental, d'obres, de dietètica, diferents alumnes que ara es formen en relacions nord-sud, en aprofundiment, coneixement de la realitat del poble saharaui, en concepte des de què és una persona refugiada. A partir d'aquí, amb tot aquest ple coneixement, es fan una idea real d'en què consisteix el projecte i a partir d'aquí ja comencem a seleccionar les persones que viatjaran en un futur a terreny per tenir, com deia el regidor, aquesta vivència directa de la realitat. Perquè no tots els que passen per la formació acabaran anant al viatge. No. Has de passar, primer fas les formacions, que són de diferents temes, primer l'Ajuntament, ACNUR, després et venen persones que hi han viatjat i també t'expliquen la història, i llavors tu fas com una carta de presentació explicant una mica els motius, com et surt en aquell moment, i llavors fas una entrevista personal i llavors et diuen si pots anar o si no. Suposo, Ivan, que la selecció no deu ser fàcil. No ho és gens fàcil. A vegades és més una sensació que no pas uns criteris molt ben definits, perquè la veritat és que la gran majoria de joves es mereixen als campaments, però no pot ser, hem d'anar amb un grup reduït i això ens fa decantar-nos. M'agrada que diguis la majoria de joves perquè ja aquesta predeterminació a anar a la formació ja et diu molt, no? Clar, però com diu l'Ivan, hem de ficar un límit perquè si no, aquest any passat el vam voler ampliar i la veritat va ser molt més dificultós en la seva gestió, perquè moltes persones en un país que no oblidem que estem a Argèlia, se va a Argèlia, els campaments de refugiats saharauis estan a Argèlia i per tant és un terreny que no és fàcil, per això s'ha d'anar amb el grup pertinent i amb una formació prèvia i amb una motivació per fer-ho, que és l'adequada. Llavors, tu, Ariadna, ja has anat? Sí. I què tal l'experiència? És el que deia el regidor, que tornes molt canviada, et sensibilitzes. A les formacions van molt bé perquè t'ho expliquen, però fins que no arribes allà no sents allò que... És una sensació molt difícil d'explicar. Jo no he aconseguit encara trobar la paraula que expressi el que sents a terreny, perquè és molt diferent del que es viu aquí. Una cosa són les formacions i una altra la realitat, el trepitjar el terreny. Sí, són molt importants les formacions perquè et preparen molt i veus una realitat, perquè jo, per exemple, fins que no va venir Sàhara Ponent, jo no coneixia el conflicte que hi havia al Sàhara.
I llavors, quan van venir ells, ho coneixes, però quan arribes allà és... No sé, són sensacions molt diferents que jo no les havia viscut mai. I la manera de viure, no? I la manera de fer el dia a dia. Sí, és una manera totalment diferent. No sé, jo allà estava molt feliç, hi havia una pau, era... No sé, dins de tot el conflicte que tenen et sents molt protegida i et sents molt bé allà als campaments, perquè no ens podem oblidar que allà hi ha un problema que és bastant gran. Llavors, no sé, quan arribes allà i ho vius és com... No sé, estàs totalment protegida les 24 hores del dia i... Què vareu fer durant els dies que vau estar als campaments? Doncs, bueno, vam estar amb les famílies, vam visitar diferents coses que hi ha allà, com gestionen l'aigua, una mica molt petit els residus perquè no hi ha una bona gestió allà, però bueno, i també pues, associacions com Nova o el Museu de la Resistència, l'associació de dones també, tot. Vam visitar un munt de coses. La gent que va al Sàhara o que rep a nens del Sàhara diuen al final que són família. Sí, bueno, jo parlo amb ells cada dia, quasi cada dia. Puc parlar amb ells, són com la meva família. Sí, sí, hi ha una relació molt directa. Estem veient ara imatges, Ariadna, d'aquest últim viatge? Sí. Això és quan vam arribar i la Etza ens va fer com henna, que és el que fan allà. I és així, cada dia fèiem família, això és el dia de la dona, que allà el dia de la dona és superimportant. I vam preparar com un número i vam estar superbé. No sé, és que... Quants dies vau estar? Vam estar 11 dies. És curiós, no?, perquè en tan poc temps que tinguis aquest vincle tan fort, no? El vincle es crea el primer dia. Sí, perquè jo vaig arribar allà i el primer dia ja em van despertar uns nens que no havia vist, que no sabia qui eren, però et desperten amb abraçades, amb petons, es tiren a sobre teu. No és difícil crear un vincle. Es crea des del primer minut que arribes allà. Que això s'ha de viure. Bueno, precisament se tracta d'això, no? D'aquesta vivència directa que ella parla, no? Quan tu tens l'oportunitat de viatjar a terreny, de tenir aquesta relació cultural tan directa, aquesta estima, veure que amb tan poc que tenen, comparteixen tant, jo crec que això no té paraules ni explicació. Això s'ha de viure, com molt bé diu l'Ariadna, i és el que intentem fer. Jo penso que es veu en el perfil de l'Ariadna, però en tots ells, com quan arriben aquí hi ha un canvi important en la seva vida, en veure no només el seu melic, sinó veure que globalment la gent està en certes situacions que s'han de tenir en compte i valorar. I simplement, tu parlaves de com gestionen l'aigua, els residus, després arribes aquí a casa, obres l'aixeta i... Jo sempre ho he dit que per mi el més difícil del viatge és tornar. Per mi l'adaptació aquí va ser horrible. Jo obria l'Ivan i li deia no puc més, vull marxar d'aquí, no m'agrada aquest món. Va ser molt difícil per mi tornar. Perquè arribes aquí i veus com la gent està malgastant tot el que té, que no és que ho malgastis, és l'estil de vida que hi ha aquí. I llavors tu, quan arribes aquí, no sé, jo no volia parlar amb ningú perquè ningú t'entén la sensació que tu estàs tenint en aquell moment. Només la gent que ha anat al Sàhara, llavors anava a l'institut i era com, vull trobar algú que ha viatjat amb mi per poder... Perquè arribes i, clar, sentir silenci, sents cotxes, sents edificis, soroll per tot arreu, i són 11 dies, però has desconnectat tant que quan arribes aquí és com odi a tot el que hi ha al planeta, saps? Però després t'acabes... Ivan, ja està, ja la teniu a l'associació, eh? No, però llavors l'Ivan em va dir, tranquil·litza't, saps? Intenta adaptar-te i tal, i després d'una setmana, tot una altra vegada. És impossible portar la vida que tens allà aquí, és totalment impossible. Ivan. És la sensació generalitzada, arriben i la primera nit sí que se'n van, la família i tal, i al dia següent el mòbil crema d'alumnes trucant-me, Ivan, no entenc res, hem de tornar a marxar, què faig, no puc gestionar, no puc parlar amb ningú, i queden entre ells o queden amb mi i parlem i tornem a poc al món al que vivim, que és la realitat que ens toca. La realitat d'aquests alumnes. Sí, sí. El que passa que ja tenen l'espurneta per intentar tindre un món millor. Vols canviar-ho tot quan arribes aquí, i no es pot, perquè no es pot. No pots canviar el món que hi ha aquí perquè és impossible. Llavors, ho vols canviar tot i com veus que no pots, crea una impotència dins i, no sé, i a part ningú t'entén, saps? Ningú de la família t'entén per què estàs tan revolucionària, perquè, clar, ells no entenen res. I al final t'acabes dient és impossible, no es pot canviar el món d'un dia per l'altre.
Tenen aquesta sensació tots els joves que van al Sàhara o també en algun altre país? Normalment, l'experiència de viure la realitat a terreny, en aquest cas és cada any que es fan diferents joves i es fa de manera continuada. No? Altres zones que hi hagi situacions de pobresa o situacions de dificultat o fins i tot de refugiat, ja hi van persones amb més formació perquè són moments i zones en els que no hi ha l'estabilitat que en aquest moment hi ha al Sàhara, tot i la dificultat que viuen, hi ha una certa estabilitat, no? Amb uns nivells, amb unes condicions determinades, però hi ha una certa estabilitat, no? I aquí pots fer aquests viatges amb joves que visquen l'experiència. En d'altres realitats seria molt més complicat, molt més complex, d'anar persones més puntualment i fins i tot jo diria que més preparades. No? Jo crec que l'objectiu és aquest, és precisament aquest, que aquests joves que venen del Sàhara tinguin aquesta sensibilitat tan aguditzada que després evidentment van processant i arriben a un moment en què veuen que l'Ariadna està potser en aquesta fase, que la realitat és la que és, però aquell esperit de canvi, aquell esperit que les coses no continuen sent el mateix, d'autocrítica de la nostra societat, és bo, és positiu i fa que al final estiguem fent una societat millor, no? En la qual tots siguem més sensibles al que passa al darrere de casa nostra, però també a l'altre costat del món. No? I aquest és l'objectiu final. Bueno, no és casual tampoc que el projecte estigui destinat a aquesta etapa, amb aquesta majoria d'edat, perquè està demostrat, els estudis ho avalen, que és una edat en la que les persones assenten valors. Llavors jo penso que nosaltres ens hem cenyit amb això també, ni antes ni després. És aquest moment, perquè és el moment en el que tens moltes coses sobrevolant i és el moment d'assentar i valorar tot el que tens i amb totes les seves possibilitats i accionar-te cap a on creguis convenient. Nosaltres parlem, Sàhara Ponent està aquí, però qualsevol acció de desenvolupament o social de les persones vinculades a qualsevol entitat, per nosaltres ja és un triomf, de que ells s'activin i no es mirin només ells, sinó que veguin el conjunt de la comunitat. I això és molt interessant perquè, a més, ara parlàvem que hi ha una fase que està començant a fer aquest aprenentatge per anar. La finalitat és anar a conèixer in situ la realitat, però aquesta és una altra fase. Vull dir, els que han tornat, com tot això, com deia en Joan, no? Processen i arriben amb un equilibri, no? O sigui, amb una sensibilitat davant d'una realitat que no és la millor possible, que cal canviar-la, però amb una estabilitat, no? Entonces, és tindre aquell record d'allò que és extraordinari i la voluntat i el desig de canviar les coses al món. No és fàcil, l'Ariadna no és fàcil, és evident que no és fàcil, no? Però, com deia la Cristina, el que pretenem és això, que hi hagi aquesta sensibilitat en aquest moment important de la vida de les persones, perquè al llarg de la seva vida, el que queda de vida, doncs continuen sent persones sensibles davant d'altres realitats i que intenten canviar allò que no els agrada, no? Volies afegir alguna cosa? Sí, que també, quan arribem aquí, també tenim els coordinadors de la crisi que també ens paren una mica els peus, com dient, freneu una mica, perquè si no també, saps? Volem fer això, i ens diuen, freneu, calma, arribem, pensem, i llavors ja actuem, però tranquils. I llavors també, com ells et frenen una mica, jo crec que per mi hauria sigut molt diferent viatjar sola allà, saps? Quan viatges amb ells portes uns coordinadors que tampoc tenen la figura de coordinador, perquè al final és un mes del grup. És un acompanyament. És un acompanyament, saps? Fas unes dinàmiques i et sents diferent, saps? És una experiència que és molt diferent a l'hora de si la vius amb ells que si la vius de... Ivan, quantes floretes? Bueno, no ho sé, és que és això, jo m'emporto molt més d'ells del que nosaltres els hi podem oferir, perquè ells allí m'aporten un munt de coses. I després, a l'hora de frenar, també és veritat que els campaments, abans de tornar, 1 o 2 dies abans, ja els hi comencem a posar el freno de mà, l'únic que... No els volem escoltar en aquell moment. Ja és molt complicat, tornen amb aquesta sensació de ja està, no m'entén ningú i vull trencar amb el món. I, a poc a poc, al final s'adapten. L'Ariadna és una setmana, Una setmana ja se torna una altra vegada. Després ja tornes amb el teu grup d'amics, amb la parella i a la feina i vinga, va, que hem de continuar i a canviar petites coses, això sí. Ariadna, tornaràs? Sí. No sé quan, però sí, hi tornaré. I allà tinc una segona família i
i sempre tornes a veure la teva família, no? Oh, i tant, i tant, i tant, i tant. Sí, sí. Doncs us hem de felicitar perquè 7 anys fent-ho, no? 7 anys, sí. I sense interrupcions. Un any. Es van fer les formacions, no es va poder fer el viatge al terreny per qüestions de seguretat, però, bueno, és Excepte excepcional. aquesta època, que va ser una manera excepcional, torneu una altra vegada a la càrrega i a continuar. I ara, en aquests moments, què esteu fent vosaltres des de Sàhara Ponent? Doncs, bueno, quan aquest projecte m'acaben les formacions, els joves tenen termini fins dimarts per presentar les cartes de motivació. O sigui, fins demà. Sí. El dimarts, demà a les 12 de la nit doncs, tancarem la bústia i bueno, doncs, a totes les cartes els entrevistarem i començarem procés de selecció, on tindrem una part que per mi és molt, molt complicada, d'agafar algú i dir per què sí, per què no, perquè és que la gran majoria es mereix. És el més difícil. Es mereixen anar-hi. I després treballarem en formacions específiques per viatjar a terreny i l'aprofitament real del viatge, i després, doncs, si tot va bé, doncs, marxarem als campaments. Quan ja teniu la data per marxar? Bueno, tenim sempre dates aproximades, serà cap al març, però falta molt tancar vols i que no passi res, sobretot, perquè estem molt condicionats a com estan allí. Doncs esperem que al voltant, abans i després, per conèixer una mica la realitat dels nois que han estat seleccionats. Cristina, moltíssimes gràcies, Joan, que vagi molt bé. Vosaltres. Ivan, fins la propera. Ariadna, a continuar així. Nosaltres tenim més temes per compartir amb vosaltres avui al Cafeïna.